Benvinguts, lletraferits! Com anem? He tornat de vacances, com sabeu, i he tornat amb molts llibres llegits. Recordeu que si sentiu alguna fressa és perquè tinc la petita cabra boja per aquí, saltant i tocant-ho tot, així que disculpeu. Llavors, avui us porto uns altres llibres. La història és molt curiosa de com vaig arribar a aquests llibres, ho explicaré just al final, perquè no és el meu estil, no és un llibres amb els que m'hagués anat a fixar, que són les cròniques de l'Escollida, de Nora Roberts. Jo aquest nom em sonava i no sabia de què. Resulta que és una de les escriptores de novel·la romàntica més famoses de l'actualitat, doncs em sonava i no sabia de què. El nom real de l'escriptora és Eleanor Mary Robertson. I bàsicament el que fa és firmar com a Nora Robertson quan fa novel·la romàntica i firmar com a J.C. Rock quan fa literatura fantàstica, que aquesta segur que no la sabia, ja us ho dic ara. El cas és que aquesta dona fa molts anys que és escriptora, va començar a escriure el 1979 i la seva primera novel·la va ser publicada el 1981, per tant relativament poc, amb 2 anys. I bàsicament doncs, és una escriptora famosa i molt prolífica, és a dir, que escriu moltíssim. Es veu que es té proposat escriure 8 hores durant cada dia i ho manté. Fins i tot durant les seves vacances dedica unes hores a escriure. Això ha fet que arribés fins i tot a les 100 novel·les. Jo em va sorprendre molt quan vaig veure això. I a més es veu que s'han rodat com una dotzena de telenovel·les basades en les seves novel·les romàntiques, entenc. En aquest cas, l'obra en si que us porto, les cròniques de l'Escollida, tot i que tenen trama amorosa, no és el centre de la història. És una novel·la de fantasia. I bàsicament és una trilogia. Tornem de nou a les trilogies, sabeu que estan molt i molt de moda, tots són 3 llibres, no sé exactament per què. El primer llibre es diu Any 1, o Any primer diríem, Sang i Os i Nova Esperança. De nou, no estan encara en català, per tant la traducció la faig jo, per això no sé si hauria de ser Any primer, a mi em sonaria molt millor en català que Any 1, perquè sabeu que el primer de cada mes sempre hauríem de dir-li primer i no dia 1 de setembre o dia 1 d'octubre, si no hauríem de dir primer de setembre, primer d'octubre. Per aquesta raó em sona millor el primer, però quan facin la traducció oficial ho sabrem. De què va aquests llibres? Doncs aquests llibres comencen amb una epidèmia. Sí, ho sé, ens sona moltíssim. Jo quan vaig veure això vaig estar a punt de deixar el llibre, vaig pensar, això ja és la meva realitat de cada dia, no necessito una pandèmia en el llibre, però eren uns llibres de fantasia, per tant li vaig donar una mica d'oportunitat. Resulta que hi ha una família de caçadors, que és una família especial, que té una sang ancestral especial i que en una caça són com enganyats per uns éssers malignes, això se sap una mica més tard, perdoneu, perquè matin a un faisà i la sang d'aquest faisà cau en un lloc sagrat. Això què és el que fa? Doncs provoca una misteriosa plaga que ho canvia tot. Bàsicament destrossa completament la humanitat. Molt més de la meitat de la humanitat són aniquilats per aquest virus que a més actua en qüestió de molt pocs dies i no es pot fer res per salvar-los. Però, a part de causar tots aquests milions de víctimes a un ritme imparable, i per tant veiem com el món completament es desborda, cauen els governs, cauen les empreses, la gent comença a fer bogeries, comencen a robar, comencen a perseguir, un món a l'estil de Walking Dead que segur que teniu al cap. El cas és que també alhora hi ha gent que se salva del virus i a més desenvolupen habilitats màgiques. No només hi ha els mags, sinó que llavors hi ha categories. Hi ha gent que és el que diríem un follet, hi ha gent que és una fada, etc. I cadascú té unes habilitats diferents. Senzillament el virus afecta diferent. Pots passar el virus i curar-te i ser una persona normal o pots esdevenir un d'aquests éssers fantàstics. A més, aquests éssers fantàstics es poden decantar després o bé cap a la llum o bé cap a la foscor. Veieu que és un llibre molt i molt polaritzat. Perdoneu, la cabra boja, com us deia, acaba de saltar. M'has fet un susto gros, Bueno, serà l'estrella invitada als propers dies. Ara no sé què estava dient. Ah, sí.
Vale. És un llibre completament polaritzat en dos bàndols. No tant els no mags com els mags, sinó els bons i els dolents, a l'estil del Senyor dels Anells. I no hi fa tant que tinguin poders com que no. Es poden estar en els dos cantons. Senzillament aquests supervivents no tots reaccionen de la manera que seria lloable, etc. Alguns han sobreviscut justament per no fer això. La narració, per explicar tots aquests actes que fan els impurs, els dolents, és molt crua, cosa que està bé perquè li dona realisme a l'obra quan veus els actes que han fet per sobreviure, perquè a més llavors es genera un odi contra aquests mags, contra aquests éssers màgics, perquè se'ls descriu com els culpables d'aquesta epidèmia, perquè la gent no sap de què s'ha ocasionat i senzillament ataquen allò que és diferent, que sabeu que és una cosa que passa molt, fins i tot en el nostre món habitual. A més, veiem com després de la pandèmia tot el que és aquest univers entra en una crisi existencial, no saben què fer, no saben si podran retornar a una vida normal, etc. perquè és un llibre que, a més, inclou la història de diversos períodes d'anys, no només és la història d'un protagonista, sinó que explica la història de dues generacions, bàsicament. El primer llibre inclouria la primera generació, el segon i el tercer es basen en els fills d'aquesta primera generació i en algun cas em sembla que arriben als nets. Això fa que hi hagi molts personatges, no exagero. Costa bastant seguir l'obra perquè hi ha molta quantitat de personatges, els noms, alguns s'assemblen molt i resulten confusos perquè un personatge potser només te surt al primer llibre un moment i després et torna a aparèixer al tercer i has de recordar qui era... Vale, sí, d'acord. Això també té una part bona. La novel·la inclou les històries de tots aquests personatges. I són històries interessants, les històries individuals de cadascun d'ells, de manera que acabes creant una novel·la coral, pràcticament. Sí que és cert que hi ha un protagonista, hi ha uns protagonistes, si voleu, però es dona molt de protagonisme als personatges secundaris, i en aquest cas crec que és un avantatge de la novel·la per com està tractat, perquè et permet fer-te una idea molt més àmplia de la situació global que si només enfoquéssim en els personatges protagonistes. I per tant, això fa que t'identifiquis amb tots aquests personatges, no només amb els protagonistes, sinó també amb tots els altres, perquè t'expliquen la seva situació i a partir d'aquí entens la seva motivació i per què fan el que fan, bàsicament, i a partir de que els pots comprendre és quan t'hi pots identificar. A més, tracta molt bé el que seria el tema de la família. Clar, hi ha molta gent que ha perdut un familiar en la gran epidèmia. Doncs llavors veiem com el concepte de família es reinventa completament. Família és aquelles persones amb les que pots confiar, bàsicament. I ho veiem al llarg dels 3 llibres. És un tema curiós i interessant. I evidentment, per què s'ha arribat a aquest terme de família? Perquè hi ha molta gent en la que no es pot confiar. És el que us deia, aquesta part de la cruesa, de la part negativa, d'assassinats, violacions, robatoris, etc., que estan explicats ben bé com els punts clars, que hi ha moltes novel·les que el que fan és deixar-ho apartat i senzillament insinuar. Sense entrar en el marro pur i dur, això tampoc el dic. Què és el que trobo que falla una mica de la novel·la? És que el títol mateix ho diu tot. Cròniques de l'Escollida. Doncs ja sabrem que hi haurà una escollida. Per tant, sabem des del principi que estem esperant una persona que serà femenina, perquè és el que té el nostre llenguatge, que farà alguna cosa que ens aconseguirà salvar de tot això. Llavors què? Des del principi sabem el final, i a mi això em costa molt. És tan previsible que fa que en alguns punts de l'obra doncs, perdi l'emoció. El tema de l'escollit, a l'estil Harry Potter, està ben portat, però en d'altres casos es fa una mica pesat. S'ha de ser molt cuidadós amb aquestes profecies tan clares, tan evidents des del principi de l'obra, en aquest cas, des del títol. El llibre més interessant de la trilogia és el primer, sens dubte. Aquest any 1 o any primer és el més interessant, perquè és el que explica l'origen i com canvien d'una societat com la nostra a una societat com la que plantegen els llibres de després. Però a l'hora de la veritat passa a ser només una introducció. Els personatges que trobem en l'any 1 apareixen només com a personatges secundaris
en els altres dos llibres. Per tant, si havies agafat molt d'efecte amb aquests personatges, després els trobes a faltar, els nous costa molt que t'arribin. Aquí hi ha un petit desajust, trobo, entre una cosa i l'altra. A més, la trama, en el primer llibre crec que és molt fosca, que es manté de manera lògica amb el que acaba de passar, amb una epidèmia, en què sorgeixen poders estranys que no podem entendre, en què s'estan cometent abusos de poders, en què la gent està sent perseguida, etc. I de cop i volta veig que el llibre es va aclarint, cada vegada és com més infantilitzat, potser diríem. Hi ha els bons, hi ha els dolents, però es veu molt clar que anirà guanyant els bons i se centra sobretot en els bons. Aquesta part no m'ha agradat. He estat mirant diverses ressenyes i totes diuen que la història va de clar a fosc. No hi estic d'acord. Sí que hi ha punts de foscor en les altres novel·les, però no s'exploren en profunditat, ni els passen de primera veu als protagonistes, com sí que els passaven als protagonistes del primer llibre. Per tant, en aquest cas, està obert el debat. Si heu llegit la trilogia o la voleu llegir, comenteu-me si esteu d'acord amb mi. Jo trobo que fa ben bé l'evolució al revés, de foscor a claror. I en canvi, la majoria de gent diu que passa de clar a fosc. Cosa que justament a mi és el que em va molestar, perquè esperava que es posés més tètrica, més tensa, més de suspens, i justament és al revés. Cada vegada és com més suau, més light. I això, si la llegiu, com a consell, amb els personatges potser us aniria bé tenir una guia o una llista, perquè jo, per exemple, recordo que hi havia un Bill i un Will i per mi eren el mateix personatge, no hi havia pas maneres de recordar qui era qui en cap moment. Ah, per cert, no us he explicat com vaig arribar a aquests llibres, ara riureu. Riureu, perquè jo soc molt desastrosa pels noms, pels títols i per les coses concretes. Recordaré qualsevol xorrada, però si una cosa l'he de recordar tal qual és, problemes. Resulta que volia veure una sèrie de Netflix. Sí, què té a veure amb els llibres? Té a veure, creieu-me. Resulta que volia veure la sèrie de Netflix Ombra i Os, és a dir, Sombra i Hueso, que de nou no està en català. I em van dir, Marta, biblioteca, primer llegeix els llibres, sobretot, perquè es veu que aquesta sèrie barreja diversos llibres i no te facis spoiler. Jo, com que amb això soc molt creient, dic, vale, sí, sobretot primer els llibres. I vaig, quan buscava el llibre, què era? Ah, sí, algo de sang i os. Resulta que no era sang i os, sinó que era sang i ombra i hueso. I jo me'n vaig anar a Sang i Os, que és el segon llibre d'aquesta trilogia. Així que em vaig fer un cacau mental i vaig dir, primer llegeixo els d'aquesta trilogia i després em poso amb els de la sèrie de Netflix. Veieu que he fet un cacau impressionant. Total, a més, vaig tardar a notar que m'havia equivocat perquè jo vaig llegir els llibres sense saber de res de què anava la sèrie. I la gent em parlava d'uns corps, etc. I jo vaig pensar, sí, ja hi ha corps. Clar, els corps que són els faisans aquests dolents, que surten a la maledicció. Quan llegiu el llibre veureu que els corps són com els símbols de la foscor, dels éssers malignes. I en canvi en l'altra sèrie és completament diferent. Així que vaig fer un popurri dels meus, a l'estil biblioteca total, i vaig dir, bueno, ja que hi som, doncs em llegeixo les dues sagues. Així us porto per aquest motiu les cròniques de l'Escollita, que mai m'hagués pensat llegir, i en canvi, mira, m'ha agradat? Sí. L'he gaudit molt? No. Depèn. Hi ha hagut moments que sí, moments que no. Ja us dic, el que més he gaudit ha sigut sobretot el primer llibre, però si el voleu llegir, endavant, i compartim l'opinió, etc. Val? Espero que us hagi agradat, espero que us interessi, espero que no feu com jo i confongueu amb la sèrie de Netflix. Segurament no li passa a ningú més, però jo sempre he sigut una mica especialeta. I tot això, doncs, que vagi tot molt bé. Recordeu que em podeu seguir a Twitter, recordeu que em podeu seguir a Instagram, que intentaré tornar a estar activa perquè així m'ho he proposat i sobretot, nois i noies, llegiu molt.